Hola, bona tarda. Què tal? Bueno, ja sabeu qui sóc i avui estic aquí per respondre a la pregunta del vídeo anterior, que és per què jo no puc anar a córrer sense samarreta si tinc poc pit i altres persones amb més pit que jo poden anar sense samarreta o cada dia amb la camisa oberta i ningú se'ls mira malament, o no tothom se'ls mira malament. Bé, jo en el meu punt en el que estic ara mateix he arribat a que em sigui igual el que pensin els altres de mi només pel físic que poden veure. I entenc que hi hagi gent que encara no hagi arribat a aquest punt, que potser no hi vulgui arribar mai, o que ho vulgui fer però ho vegi a anys llum el fet d'arribar-hi. I és per això que faig aquests vídeos, més que res per intentar visibilitzar que un cos de noi no existeix i que un cos de noia, sota la meva opinió, tampoc existeix. I parlarem del per què en aquest vídeo. Si per exemple aquí poséssim la dona més femenina, com podria ser per exemple la Barbie, i aquí poséssim el Ken com a l'home més masculí, aquí potser hi haurien homes molt femenins i aquí dones molt masculines, i no hi hauria una línia enmig capaç de separar els dos sexes o els dos gèneres que nosaltres com a societat estem capficats a mantenir com a model. I bé, això per mi és preocupant. És molt preocupant que només el 10% de la societat, sota el meu punt de vista, encaixi en tot el que pel gènere que els han assignat se'ls demana, suposadament. Em sap molt de greu tots els nens, adolescents, soc molt pesat, però és que em sap molt de greu gent que està creixent com a persona, que encara potser no té les seves bases consolidades i potser no sap qui és i sap qui no vol ser i no té recolzament per deixar de ser algú que no vol ser. Llavors, l'únic que jo em vull emportar d'aquests vídeos simplement és més consciència. O sigui, ni més ni menys, sisplau, que més consciència. Més consciència, més respecte, més visibilitat, més empatia, més seguretat a l'hora de simple fet de voler posar una ratlla al mig i separar-los. La vida és molt més fàcil quan tens el cap ben obert, quan no deixes que
gossos, de sexes, de gèneres, de... no sé, és el que hem de fer, jo crec, entre tots, un món millor, més lliure, més just, no tan cruel. Veu algú nou, algú que no ha vist mai, algú que diu hola, i estan com tu t'ho prenguis el fet que et mirin, perquè pots dir, uau, m'estan mirant i és una puta merda, o pots dir, bueno, m'estan mirant, m'incomoda una mica, perquè no és un, són 1000 ulls, però sé que aquests 1000 ulls tenen un punt de vista nou que potser si he intentat parlar alt perquè se m'escoltés i ho sento per aquest anunci, però sortia la Jennifer Lawrence en aquesta pel·li, així que té que molar. Bueno, el fet és aquest, sempre intentaré fer visibilització, sempre per res del món és exhibicionisme, o sigui, si em voleu tatxar d'exhibicionista, en certa manera és com si em volguéssiu prohibir el fet d'anar a la platja, perquè jo vaig a la platja i no tinc cap obligació de banyar-me amb samarreta perquè hi hagi gent que potser li sigui incòmode veure el meu cos o li sigui sobtant, em sap molt de greu, l'únic que vull és visibilitzar, ser feliç, ajudar, el primer de tot ser feliç, però si sóc feliç visibilitzant, doncs què millor, no? Pels que vindran després o pels que hi estan i no ho saben, no sé. Bueno, espero que us hagi agradat el vídeo i bueno, avui també tinc una pregunta i la pregunta és què pensaríeu si el vostre pare o mare o germà o germana us digués que vol fer el canvi o que no es vol definir. En concret que us digués que no se sent bé amb el gènere que li han assignat. Val? Aquesta és la pregunta pel proper vídeo. I què més? Si algú està començant a fer el canvi o vol informació perquè potser pensa que algun amic seu li podria estar passant i no sabria com gestionar-ho i no vol parlar sense saber, o algú que simplement es vulgui informar perquè potser doncs, li interessa i vol arribar doncs, a alguna conclusió amb informació i no només amb una versió, doncs podeu consultar a Trànsit, és un apartat d'un CAP que hi ha a Barcelona, d'acord? I bueno, a Trànsit ho podeu trobar al Facebook i també podeu buscar bastantes associacions com l'associació Generem i la de Joves Trans de Barcelona. Qualsevol cosa us deixo més coses aquí sota i bueno, una abraçada a tots, espero que us hagi agradat el vídeo i fins la propera. Adeu, bona tarda.